Bones, companys. Doncs l'objectiu d'aquest vídeo és simplement mostrar-vos alguna de les funcionalitats que té el programa del Dejau que ens ajuda tant en el dia a dia per passar llista, faltes, incidències, en fi, tot aquest tipus de coses. Llavors, què passa quan un professor s'ha d'absentar o no hi serà aquell dia? Doncs que algú l'ha de cobrir, algú ha d'entrar a fer la guàrdia. Doncs d'acord, aquest professor que no hi és, si ja ha pogut tenir la previsió d'aquesta absència, doncs el normal és que deixi alguna mena d'activitats o alguna cosa per fer a l'aula o a les aules que no hi serà. Llavors, si jo sóc el professor absent, què he de fer com a previsió? Doncs, per exemple, mirem en aquest horari, mirem aquesta classe del dilluns a tercera hora després del pati, que és una meva, i què hauria de fer? Doncs aquí, en feina a realitzar, doncs podria escriure el que jo vull que es faci en aquella hora, tan senzill com això. No hi ha massa misteri, s'escriu aquí en aquest quadre que diu feina a fer, i després el professor que entri de guàrdia escriurà alguna cosa, en principi hauria de fer-ho, en aquesta altra casella o quadre de text que diu comentaris professor de guàrdia, d'acord? És tan senzill. Llavors seria com m'agradaria que es fes no sé, tot el que hi ha a la pàgina 45, per dir alguna cosa. S'envien les dades i aleshores queda aquest símbol vermell que ens ajuda, ens avisa i ens està dient que aquí hi ha alguna cosa a mirar, tant si és el professor que entra de guàrdia com si és el professor absent. Molt bé, doncs què és el que passa quan tu ets un professor absent, quan ets el professor de guàrdia? Doncs vaig entrar a la setmana següent, que és una setmana que encara no s'ha passat llista, no s'ha fet res, i la primera de les meves hores és una hora de guàrdia, doncs anem a suposar que jo en aquesta hora de guàrdia he de suplir a un company que no hi és. Doncs entrant aquí on a baix on te posa guàrdia, me diu a quin professor l'has de fer la guàrdia. Doncs en aquest cas posaré aquesta professora i posaré la franja horària que hem vist, i a l'hora d'enviar les dades ha canviat, ara ja no es veu una G, només una G de guàrdia, sinó que ara es veu la G de guàrdia i també la classe que estic fent de guàrdia. Si m'he equivocat no passa res, perquè amb aquesta creueta ho puc eliminar i tornar a començar, no passa absolutament res. Llavors, si entro com si fos una classe meva, veig les persones que assistiran a aquesta classe, que podria ni tan sols conèixer-los, perquè no tinc per què conèixer-los, no? En un institut que és gran, doncs, que és gros, no tinc per què fer-ho. I aleshores aquí en feina a realitzar apareixeria aquell símbol d'exclamació vermell en el que jo podria mirar que és el que el professor absent ha deixat de guàrdia, o sigui, de feina per fer, i jo podria escriure alguna cosa. Doncs ja està, si és que no té més, és bastant senzill. Doncs espero que amb aquest vídeo aquí quedat clar aquesta part que no té massa misteri, però que és molt útil, i així no s'han d'enviar correus al claustre i el claustre anar rebent correus de coses que en principi podria ser que no els interessessin. Queda com molt íntim, molt simple.